tots aquests processos no són més que processos d'enriquiment personal i col·lectiu per tots vosaltres. No oblideu mai que el cooperativisme és una manera de treballar i és una manera de viure. Sou escola i feu escola. Avui teniu un Consell Rector, avui votareu, avui tindreu un projecte. Hem estat aprenent els valors cooperatius i preparant esdeveniments com ara la Fira de Cooperatives.